Estem al Saló del Manga, aquest any compleix 30 anys, al igual que Bola de Drac, que també celebra el seu aniversari. Una edició molt especial i per això he vingut una mica a fer el xafarder, però aquesta vegada no he vingut sol, tinc acompanyants. Aquesta edició d'aniversaris, pel que hem vist, perquè no ho he dit, però Doraemon també ha fet anys. Ah, sí? 30 anys. 30 anys, igual que el Saló del Manga, doncs. Sí, quan va començar Doraemon va començar el Saló del Manga. Tu i jo ja vam tenir una experiència semblant al Pirafat. No té res a veure, el tamany... No, canvia bastant. L'espai és brutal, vull dir, hem triplicat, no? Hem triplicat amb... Diria que bastant més encara. Però... No m'he posat a calcular-ho, no? Però bueno. Sí, com sigui, tu ja havies vingut altres anys al Saló del Manga. Sí. Que t'agrada, no t'agrada? M'agrada. Està bé, la veritat. Jo trobo que... El que passa que molta gent avui, Molta gent. Recordem que també ha caigut en pont, Sí, això afecta bastant que vingui més gent. Recordo altres anys que no era pont i la veritat... Bueno, menys gent. Clar, No. aquest nou espai t'ha agradat? Sí, Que ho fan aquí? sí, la veritat que no està pas malament. L'accés, tot. Queda més espaiat, això és cert, i queda millor distribuït, per mi. Sí, jo crec que també. L'altre poder era més apretadet. Sí. I pel tema que ho he comentat abans, al Pirafant van dir que hi ha una regla. Quan vas a un lloc, què has de fer primer? Què has de fer? La volta a reconeixement. Sí, home, sí. Que, per cert, m'ha dit un ocellet que portes una cosa al damunt que se'n recorda a l'anterior vídeo que vam fer plegats. Vols que te l'ensenyi, oi? Home, estaria bastant xulo veure-ho. És fantàstic. La autèntica cartera Autèntica, home. dels Teletubbies, Autèntica. amb l'olor a ronya que deu fer. I el que farem ara serà fer una volta a reconeixement, però no hi havia en Pere. Sí, en Pere, en teoria, el que passa que, clar, no sé on te l'hem perdut, Bueno, el portem i el trobem. Fins ara. Ara torna el veig. Doncs res, estic aquí al Saló del Manga i m'he trobat amb Víctor, ja sabeu, de Nostalgia Pop. Què tal, Víctor? Pues aquí, barrejat entre animes nous i figuretes que mai he vist. Sí. Em sento una mica vell, no sé si a tu et passa, És que potser estem ja una mica vells. A veure, el bo que tenim és que aquest any, al celebrar-se els 30 anys, estem veient que hi ha la Dragon Ball, que això ja ho recordem. Sí, Doraemon. Han editat per per primera vegada en condicions Shin-Chan. Per fi, o sigui que... Però no l'han tret, no? Han dit que es retrassa. No fotis. Sí, jo he llegit que es retrasava. Sigui com sigui, nosaltres ja portem uns quants anys. Tu des de quan que vens al Saló del Manga? Jo vinc des del segon Saló del Manga que es va fer, o sigui, imagina't. Sí que fa 28 anys. Doncs encara es feia a l'estació de França i després va canviar la Farga, però va estar molt poc. I després es va fer a la Farga. I després de la Farga jo inclús he participat en activitats, he organitzat activitats. Ah, sí? Sí. No sabia que tenies aquest... No, però és que jo estava en una web ja vintage que es deia infotaku.com Sí. i jo era un dels organitzadors d'aquella web i nosaltres organitzàvem les gincanes, que eren molt populars i molt tocacollons per molta gent. Sí, això no ho recordo, però tenia que ser xulo. També me n'alegro que hagi anat a més, Bueno, ha obert molt, ara ve tot tipus de públic, abans tot era adolescents i poc més. Sí. Ara veiem famílies, hi ha un espai familiar pels nens. Sí, ara sembla més una Comic-Con, no? Sí. Està més a prop de la Comic-Con amb les seves coses bones i dolentes, Clar, perquè tu, això que ara hi hagi tant de marxandatge més que còmic, manga pròpiament dit, què et sembla? Bueno, sempre... No em mentiré, sempre ha sigut així en una part. Ara mateix, al món del còmic, el manga és el que més ven. Sí. O sigui, hi ha algú que flipo molt i que fa uns anys no m'esperava i era entrar a un FNAC i que el primer que em trobés fossin mangas. Al final són còmics i això vol dir que es llegeixen. Sí, però treus les 4 o 5 col·leccions més grans i m'agradaria veure les vendes reals de títols això, més petits, independents. Aquest canvi que han vingut ara aquí, aquest nou pavelló, què et sembla?
Va, em sembla guai. El que més m'agrada és que hagin dividit una part amb editorials Sí. i l'altra amb marxandatge, que no estigui tot barrejat, i m'agrada que per entrar el primer que trobis són editorials i després el marxandatge. Depèn de per on entres, perquè jo he entrat per la zona just de fanzines. Sí que has de passar per les editorials, el qual està bé, perquè si hi ha alguna cosa important aquí i que ve el nom és Manga Barcelona, vol dir que això va de manga i no de ninots. I t'ho diu algú que té un canal que parla de ninots. Tu com acabes fent calés? Venguem mangas o a través del marxandatge? Perquè el marxandatge el que es ven és borrades, o sigui, les boles de drac que me les volia comprar per la meva filla, 70 nyapos. Bueno, perquè saps per què? Perquè són legals, perquè per fi ja no porten coses pirates. Tu te'n recordes els salons del manga on compraves pòsters totalment pirates? Sí. Sí, jo en tenia grapats, El que passa és que jo no ho comprava, però sí que era conscient que jo eren imitacions. Però és que no hi havia una altra cosa. Sí, clar, és que ha canviat molt el És sector. que el que hi havia era el que hi havia, llavors el compraves el que fes falta, i si era pirata, pirata. O, bueno, les fotocòpies de Bola de Drac, Sí. Mira, precisament. parlem d'això perquè ara que celebra l'aniversari de Bola de Drac, que celebra l'aniversari del Saló del Manga, tu com ho veus, que hi hagi tanta crítica en part de ostres, sembla que només hi hagi Bola de Drac? Doncs a mi no em sembla, i més ara que ens ha deixat a l'autor aquest any passat, no? Jo crec que més maco homenatge que torni Bola de Drac i en català, que ja feia falta. El que no era normal, si hi ha coses que no són normals, i és que sèries mítiques com Doraemon, Shin-Chan i Bola de Drac haguessin desaparegut de la nostra tele. Llavors, que torni almenys una, per lo menys, de moment, també. Però clar, això servirà per tenir nou públic? Sí. Bola de Drac creus que aconseguirà nou públic? Abans he anat a Planeta, a l'estand, Sí. i a les piles de Bola de Drac hi havia forats, Sí, Bola de Drac, jo no sé, mai han volgut dir xifres, jo no sé les edicions que hi han, però jo crec que n'hi ha agrapats, O sigui, riu tant de Mortadelo, Tu te compraràs el de 150 nyapos? Jo estic molt tentat, És... Però tu la tens en físic. Jo la tinc en físic, sí, tinc l'edició vermella i... Bueno, jo també, però jo els tomos vaig començar els vermells i ara dic... 150 són 3 capses, Sí, 450 euros, per estrelles de la comunicació com nosaltres, què són? Per influencers, això és... Jo estic esperant que me l'enviïn, si no me l'envien, després ja la compraré, però suposo que me l'enviarà. Mare meva. Tu tens un nen i una nena, però el nen ja té una mica més d'edat. A ell li interessa el manga, l'anime i tot això? Home, jo penso que sí. Un còmic que altre l'he anat ensenyant. Còmic. Perdó, manga. Manga ha llegit alguna cosa. Sí, Què llegeix? té un d'en Son Goku, Bola de Drac. Home, s'ha d'acostumar a lo bo. Però, o sigui, que no tira per sèries noves, sinó que segueix tirant pels clàssics. Sí, bueno, el One Piece ha començat a tantejar-lo una miqueta. Amb el manga o amb la sèrie? Amb la sèrie de carn i os, però amb el manga també hem vist algun episodi que altre. I tu veus que els de la seva quinta, els de no sé així, quina edat té? 9 anys. 9 anys. Els de la seva generació sí que els agrada el manga i l'anime, tiren cap aquí o no? Sí, però pel que he vist segueixen el que dius tu, el clàssic, el Son Goku. Sí. El Son Goku està copet ara mateix, a l'escola. Que si cromo, bueno, cartes sobretot, els còmics, la sèrie d'anime, home. I tu encara ara, que ja som una mica més grans, segueixes consumint manga, anime, te cria l'atenció... Sí, home, va pel temps que tinc lliure, no? Però sí que m'agrada. Jo és que m'he donat... Inclús he anat descobrint noves sèries i nous mangas. Però què tires més, cap a l'anime o cap al... Sobretot cap a l'anime, però el manga també en consumeixo. Jo el que m'he donat és que anime cada vegada en consumeixo menys, però sí que m'agrada provar molts primers capítols, podríem dir, dels mangas. Sempre que hi ha alguna oferta o sempre que veig algun títol una mica cridaner, intento provar-los. I n'hi ha pocs que m'enganxin. No sé si és que abans potser tampoc ho coneixíem tant, ja se'm comença a fer repetitiu, però abans sí que provava molta cosa nova i m'agradava quasi tot. Ara soc bastant més selecte que abans. Moltes de les coses que mirava de petit segueixo consumint, sobretot això. I això de que ara, per exemple, Doraemon ja no facin en català, Shin-Chan ja no facin en català i de més, Bueno, aviam... tu què en penses? Perquè, clar, jo crec que és una porta d'entrada
de cares a nou públic que ens estem tancant a poc a poc. Aviam, m'hi adapto, però sí que, bueno, per algun aspecte sí que em molesta perquè estava acostumat a veure-la en català. Ara tinc la petita col·lecció de Death Note, Sí. no sé si la coneixes, i Sí. molt guapa, molt guapa. Aquesta la vaig adquirir fa poc. Tu Què i en fas? Pere. I després, t'has plantejat mai fer un cosplay o creus que ja t'ha passat l'edat? Jo crec que se m'ha passat l'edat i he perdut la forma. Jo encara ara crec que si trobo la sèrie que digui aquesta m'hi enganxo, seria capaç de fer cosplay. Sí? Però tindria que trobar un personatge molt adequat, o sigui, a mi no em fa vergonya vestir-me de manera extravagant. Per això penso, estic esperant que treguin una sèrie que digui aquesta mereix la pena, ho faci. Avisa'm, el dia que ho facis. I tant, bueno, Jo et vull veure. quedarà gravat en vídeo, sé que tampoc. Jo et vull veure. I aquí tenim l'edició guai, especial de Bola de Drac, que és la Legend, que és la més fidel a com es va publicar la Shonen Jump. 150 nyapos, però la veritat és que li tinc moltíssimes ganes. No sé si caurà avui, però que caurà ben aviat, segur que sí. Doncs tenim representació figuerenca, perquè tenim en Franxo de la llibreria Bookman. Què hi fots aquí? Doncs foto aquí que resulta que la Bookman i els llibreters de la Bookman són els escollits per Distrito Manga per fer de llibreters a l'estand del Saló del Manga. Que guai. Sí, home, és que són referents. Vull dir, No, però bé, no? sí, molt bé, brutal. No he pogut sortir d'aquests 100 metres quadrats on estic, però al·lucinant. O sigui, he de dir que a les 10 del matí, quan obren la porta, jo veig la gent, com la porta la tenim a la meva esquerra, els veig córrer els 100 metres llissos per aquí davant. He vist córrer Doraemons, he vist córrer els Narutos, he vist córrer de tot. Bé, doncs ja hem arribat a la part final, hem fet molt de reconeixement, ara anirem plegant veles, acabarem comprant alguna cosa que no veureu, però així aprofito, faig un haul després, explicant tot el que m'he comprat, però mentre, què t'ha semblat aquesta edició del Saló del Manga? Molt bé, molt correcte. L'estància molt bona. Puntuació? Un 9. Un 9. 9, però no posar el 10, No està malament, no està malament. No, jo coincideixo bastant amb tu, que crec que aquest nou emplaçament és molt millor, Sí. queda tot molt més distribuït i queda més recollit, saps situar-te en tot moment. El que no m'ha agradat, tot i que hem ampliat la part d'esports i la part de restaurants, el que he trobat a faltar és que l'exposició dedicada a Bola de Drac fos una mica més potent, que això no ho hem tingut. Un xic pobre, no? Poder. Sí, hi havia 4 disfresses i 4 coses, però no li he acabat de trobar la gràcia. Però sí, com sigui, ens ho hem passat bé, hem trobat cares conegudes, amistats que feia temps que no vèiem. No podem demanar més. I en Pere? En Pere ja no hi és, no? Jo ja el dono per perdut, saps què et vull dir? Des d'aquí una forta abraçada a en Pere, a tots els seus amics i familiars, l'hem perdut al Saló del Manga. O sigui que, T'estimem, Pere. siguis on siguis, t'estimem, porta't bé. Pokémon! Pokémon! Pikachu! Pikachu!